passat va fer 10 anys del famós 23F. És per això que al nostre habitual espai d'enquesta vàrem preguntar com va viure vostè el 23F? Estava sent a la mele i que fue un mal rato per a mi. Nada más. El 90% dels espanyols ens recorda el mateix. El cop d'estat. L'intent, vaja. Aquí de Tejero, ¿no? Bueno, yo ya estaba aquí por lo que dijeron y por lo que le han dicho por la tele. Son cosas de política, eso tiene mucho que masticar. Yo estaba a casa y me han venido a buscar unos amigos y me han dicho el que pasaba. Llavors vam sortir ràpidament a sentir, a escuchar la ràdio. Me recuerdo cuando Tejero coló a la Moncloa aquella y quiso apoderarse de todo aquello. Entra ahí unos cuantos más. No me recuerdo de eso. Con susto, como lo había vivido, no sabía nada lo que iba a pasar. 10 anys, yo pensaba que no tendría nada a escola l'endemà, pero res més, porque era muy petit, ¿no? Bastante malament, sí. Es un record que et quedarà per sempre, vull dir, però va ser uns moments que es van passar bastant malament. Ai, mare de Déu, mirant una mica en por, però vaja. Vamos con un poco de pánico. Pues duermo como los demás días. Pues una mica angoixada. Home, jo preocupada, vull dir, no sabia el que passaria ben bé, però és clar, sempre tens esperances. Molta angúnia, sí. Jo era de Granollers i doncs ho estava escoltant per ràdio precisament perquè estava arreglant unes coses i sentia la ràdio i vaig sentir en directe doncs aquell, no sé com va començar allò, todos al suelo, oi? I realment em vaig espantar, vaig trucar a persones amigues, vaig sortir d'un vol per veure com estava la situació de la ciutat. Vaig trobar gent jove que quan els hi vaig dir es van posar a riure i vaig dir, no sabeu què esteu dient vosaltres, ja veureu si això va endavant. I aquella nit doncs vaig estar fins a les 3 o així quan va sortir el rei i va dir doncs que la cosa estava controlada i llavors vaig anar a dormir i vaig anar seguint-ho per ràdio. O sigui que amb angúnia i a partir de les 10 de la nit quan van donar el telenotícies i es va veure que havia marxat l'exèrcit que estava a la televisió, doncs...